Bombers rescatant gats, desmuntant mites. De Fran González. No se m'ha ocorregut millor títol que aquest pel relat. I és que hi ha molt de mite sobre els bombers i el rescat de gats. Com sempre, la televisió ha fet molt de mal a la psique humana i no humana. El meu objectiu és desmuntar aquest mite durant les següents línies. A veure si l'aconsegueixo. És comú quan ets bomber i comences a parlar amb algú que t'acabi preguntant què és el que fas exactament a part d'apagar focs. El desconeixement és general, comprensible. I tard o d'hora apareix la pregunta. Atenció, pregunta. ¿La mantequilla se unta? Atención, respuesta. Solo si el pan se tuesta. I rescateu gatets dels arbres? Riures de fons. Aquí aflora l'imaginari col·lectiu cinematogràfic. Sí, rescatem gatets, of course. I és un servei gens infreqüent. Doble negatio afirmatio est. Però normalment, que també, no els rescatem dels arbres, sinó dels celoberts dels edificis de la ciutat comtal. Sona la xitxarra al parc. Sortida de tant lleuger, rescat animal gat. Així que una vegada sona l'alarma surt un camió i a vegades, depenent del torn i del comandament en qüestió, un cotxe per aportar els estris necessaris. Per exemple, una caixa de transport d'animals, un salabre, una perxa amb llaç, uns guants de soldador que ningú es posa mai, i una màscara de gat a persa en cel per si de cas. Això últim no, clar. El servei prototípic seria més o menys així. Un gat que ha caigut des d'una finestra al celobert. En els baixos de l'edifici no hi ha ningú en aquest moment i la propietària no ho pot agafar de cap manera. Aquí arribem nosaltres. Comença la història. I clar, si fos tan senzill com pot semblar, no m'hauria donat per a un escrit com aquest. Així que, donada l'enorme complexitat de l'assumpte, m'erigiré com a capdavanter de les històries gatuno-bomberiles. I us relataré una que em ve ara mateix al cap. Espero que sigui del seu grat. Aquí va el meu primer rescat felí. The first one. Mai ho oblidaré. Vaig aprendre diverses lliçons que encara em serveixen passats els anys. Total, un gat que estava en una mena de terrassa dins d'una casa ocupa de diversos nivells i a la qual només es podia accedir, per qüestions que no venen al cas, des d'un nivell superior. Així que calia baixar amb cordes, com gairebé sempre fem. M'ofereixo voluntari, és el meu primer gat. Farà mal? La meva primera colònia, Chispas, com el to de l'anunci dels 80. M'acomodo com un drac de Komodo. Em tanco cremalleres, em poso el casc i pa abajo que voy más chulo que un ocho. Porto la caixa de transport d'animals. La terrassa no us lo imagineu com el celobert, límpida i completament lliure d'andròmines i estris. Això no existeix, ja us ho dic. Això és una entelèquia. El celobert o terrasses on cauen els gats és el lloc on pararan totes les coses inservibles de l'univers i també del metavers. Aquells objectes que van desaparèixer de les vostres vides sense cap plausible explicació estan en qualsevol celobert del vostre veïnat. I no té per què ser el vostre. Cadires, taules, caixes de rajoles, llaunes de Coca-Cola, borilles, somiers, llibres, discos de vinil, gramòfons, ordinadors, condons usats i sense usar, compresses, sense presses, revistes porno dels anys 80 i mil coses més que vulgueu imaginar. En fi, Serafí. Així que aquí estic venint-me dalt i preparant-me per la batalla. La terrassa tenia uns 30 metres quadrats aproximadament. No el veig, però hi ha un gat. Sé que hi ha un gat per aquí, perquè l'hem albirat des de dalt abans de terrassar, de terrassa. Està amagat entre l'embull infecte d'objectes. Porta't bé amb mi, sisplau, que és el meu primer gat i està tota la penya mirant a dalt. Porfi, no siguis cruel, que sé de bona font que això es pot complicar. Deixo la caixa al terra, on hem d'intentar ficar-lo per pujar-lo a dalt i treure'l del mal pas. Busco el gat, és negre, a ras cessar. El localitzo en una cantonada ficat entre 550.000 milions de potes de cadires i taules. La primera tàctica que utilitzo és poc invasiva i amistosa. És el que he vist fer altres vegades. Vaig amb el que seria la bandera blanca en les batalles humanes. Li poso la caixa amb la porta oberta, mirant cap a ell, m'agenollo i com no sé com es diu, faig l'arxiconegut so de... movent els ditets com un carallot. Sí, perquè la imatge és considerablement còmica. Un bomber, de genolls, a 2 metres d'un gat, miolant patèticament i resant perquè el gat surti d'allà i es fiqui en la caixa sense donar majors problemes. Aquest resultat és més improbable que treure-li una assegurança a tot risc sense franquícia a la furgoneta de l'equip A, ni en els seus millors somnis me'l creien. Transcorregut un temps que vaig estimar prudencial, fent l'idiota infructuosament, passem a la fase 2. Si el gat no va a la caixa va al gat.
mutatis mutandis a Mahoma. Així que, a mig gas, vaig començar a apartar taules i cadires per intentar arribar a la cantonada. Clar, quan portava la meitat del camí, el gat va fer un parell d'àgils moviments i va desaparèixer en un univers no visible. Matèria oscura, bosón de Higgs. Se senten riures des de dalt. Soc novell, no estic acostumat i em prenc aquesta hilaritat d'una manera massa personal. Massa. La situació es comença a posar interessant. Vist que amb la caixa no em venjaré un torrao. En aquesta lluita la deixo al terra i vaig directament a intentar agafar-lo. Primer, haig de tornar a localitzar-ho. I des de dalt em donen senyals que s'ha desplaçat a la regió sud-oest de la Rosa dels Vents. Aquí és quan ja comences a pensar la mare que el va parir el gat dels collons que em deixarà el més gran ridícul de la meva vida. I això que acabem de començar. A mi m'agraden els gats, molt, que consti en acte. I no convertiré aquest assaig en un panegíric sobre la mort dels bombers als gats i animals en general, però amb els serveis amb animals implicats procurem ser el més respectuosos possible, encara que donades les nostres limitacions i les circumstàncies en què actuem no sempre es pot. Així que una altra vegada al virat, el menino, inicio el segon intent de contacte humano-gatuno. Està quiet, em mira fixament i en una posició molt més idònia que l'anterior. Vaig per ell, no gaire decidit, haig de reconèixer. La falta d'experiència fa mossa amb mi. No tinc la certesa que ho vagi a atrapar. I així és, efectivament. Quan estic a menys de mig metre d'ell, m'adono que un gat és un felí. I un felí és un felí. I una rosa és una rosa és... Qualsevol que vegi els documentals de migdia de la 2 sap del que parlo. El gatet va ficar sincrònicament un miol sideral i un salt estàtic que li va portar gairebé fins a la vora dels anells de Saturn. El Carl Lewis dels gats. Pa habernos matado. Jo estava al·lucinant amb el salt que havia fotut. M'havia passat per damunt així com si res. Més val gat en mà que sent volant. I aquell volava. Ja veus si volava. De nou va desaparèixer a l'inframón. Ara sí que ja escoltava perfectament la hilaritat deslligada entre els veteranacos de la sortida. Els comentaris que venien des de dalt. Va, nen, que no tenim tot el dia. Pollo, vols que baixi un altre o què? Vinga, que segur que surt un fogaco i nosaltres aquí esperant que enxampis el gat tot el matí. Anem, que refreda el menjar i el menjar fred no val res. Es reien fins als del CGE i tot. La mare que em va parir. Quina pressió ambiental i arterial. I és que des de dalt és molt divertit tot. També he viscut molts rescats amb una visió sanital. Com canvia la pel·lícula, company? Tercera temptativa. A la tercera va la vençuda. O així diuen a la meva terra. Vist que el gat, per les bones, no anava a accedir i que a mig gas m'havia fet una Carolina inversa, vaig decidir utilitzar la tàctica Mad Max en la cúpula del tro. Entren dos, surt un. Però d'aquí sortirem els dos i tu ficat a la puta caixa aquesta que li estic agafant una tírria que no puc ni mirar-la. No podia inventar res més. Així que ja anava completament decidit a agafar el gat com sigui. I, òbviament, hauria d'utilitzar tota la meva força i determinació. Si no, allò s'estirava fins l'infinit i més enllà. L'agafava sí o sí. Localitzat de nou a la regió nord-est de la terrassa, em vaig apropar a ell amb fèrria convicció. Estava sota una taula i entre unes caixes. Pausadament, observant-ho, sabent que en qualsevol moment ell saltaria o intentaria escapolir-se per algun costat i jo alerta al moviment que fes per a llançar-me. Literalment, sobre ell no podia utilitzar cap útil, ja que tot estava ple d'andròmines. Tal qual, Pasqual. Quan estava ja a menys d'un metre, el gatito tigre de Bengala va intentar fer-me una cua de cavall a lo Romario de Sousa i escapolir-se per un lateral, però jo em vaig tirar a l'estil Benji Price en els seus millors episodis. Han passat bastants anys i encara ho recordo amb esbalaïdora nitidesa. No sé d'on vaig aconseguir agafar-ho, si de la cua o d'una pota. La qüestió és que lo encalomé i li vaig fer una presa rotllo pitbull. Aquesta vegada ja no se'n podia escapar per res del món. Mig estirat al terra i agafat l'animal aquest, va començar a moure's i a intentar fugir com ànima que porta el diable. Els que hagin vist un gat rebotat de veritat o una gata en cel defensant els seus cadells ja saben al que em refereixo. La velocitat i la força que desenvolupen és unbelievable. Així que ell intentava amb totes les seves forces alliberar-se de les meves mans i, entre altres coses, com encara no havia aconseguit enxampar-lo per darrere del cap, em mossegava constant i fortament.
I us asseguro que pica mamà, perquè els guants que portem els travessen com a mantega. L'iter temporal d'aquesta escena és d'escassos segons. Mentre les meves mans lluitaven amb el seu cos per guanyar una posició avantatjosa que em permetés dominar-lo, ell em mossegava i es movia d'una forma elèctrica. Va haver-hi un moment que li estava estrenyent tan fort al pobre gat que pensava que l'anava a trencar per la meitat, però no hi havia altra sortida. Era pel seu bé. En aquest precís instant vaig aconseguir agafar-lo per darrere del cap. Fortíssim. M'estava picant a mossegades i amb l'altra mà el vaig apretar contra el meu pit amb tota la força que podia. Òbviament, la meva perícia i savoir fer no era la de l'encantador de serps del Discovery Channel. Amb la meva descàrrega diré que he millorat amb el pas dels anys, crec. Va arribar a deixar diversos dolls de pipí, algun contra la meva jaqueta. Ai va, que xorrazo! Cosa que fan a vegades a causa dels nervis que passen. Va ser així que amb molta més pena que glòria vaig aconseguir ficar-ho dins la gàbia, que tampoc és senzill en aquests casos. El cabró que la va dissenyar podia haver fet la trampa una mica més àmplia i lligar-lo perquè el pugessin de tornada a la incivilització humana. Quin alleujament per ell i sobretot per mi. Se'm va posar la mà dreta com un guant de béisbol. No sempre és tan complicat rescatar-los, perquè en algunes ocasions ells col·laboren, encara que molt poques. Verbi gratia. Poses la caixa amb la porta oberta, o la bosseta de transport que sol tenir la propietària a dalt, i el gatico gatica es fica en ell directament. Un somni fet realitat, perquè seria art, això. Doncs res, això ha estat un petit tast d'un típic rescat animal d'un bomber-bombera del segle XXI. Perquè al segle XXI ja tenim bomberes, per fi. Espero haver desmuntat un mite sobre el asunto de Sagunto i que quedi constància de la dificultat i nervis que comporta. Un secret. He vist bombers que es fiquen de cap en un foc de pàrquing sense visió i cremant a la planta -4. I a l'hora d'anar a buscar un gat s'ho pensen 3 o 300 vegades. I és normal, són pors diferents. En la nostra defensa diré que encara que siguem molt maldestres en algunes ocasions, solem fer els rescats d'animals amb tot l'afecte i amor que podem, perquè al cap i a la fi, ells s'ho mereixen. Apa-li. Vagi bé i camineu per l'ombra, que fa calda.